Aquesta setmana s'ha signat la recepció de l'obra de la construcció del sobreeixidor i els murs de protecció a la Riera de Vallirana en el seu creuament amb el carrer de l'Església. Una obra necessària, segons l'Agència Catalana de l'Aigua, per a la construcció del pavelló, que ha consistit en augmentar la capacitat hidràulica de la llera per evitar el seu desbordament en cas d'inundacions. El projecte també ha comprès la desviació de les xarxes de distribució d'aigua potable amb un cost aproximat de 500.000 euros. Aquesta obra, que li diem el sobreeixidor, obra que ha costat uns 500.000 euros, números rodons, doncs ja està finalitzada. És el primer pas per poder tenir ja enllest el pavelló. Ara faltarà urbanitzar tot el que és la part superior, però el que és la canalització del soterrani, el sobreeixidor, doncs ja està tota finalitzada. En acabar l'acte de signatura, els presents van aprofitar per fer una visita a les obres del pavelló, que, com podeu veure, avancen a bon ritme.